Pelailles, com va l'assumpte? Avui vos tinc que ser sincer i estic molt content d'estar així amb vosaltres perquè avui és un vídeo molt especial i és que vos dono la benvinguda a la tercera o la quarta edició, ja no sé ni quina estem, de la sèrie No eres de Sueca, sí. Aquesta sèrie que tant mos agradava als inicis d'este canal, veritat, però no vos preocupeu perquè si no sabeu de què collons estic parlant, ara vos ho explique en un tres i no res. No patiu, no patisques. Esta sèrie de vídeos tracten sobre un grup de Facebook que es diu No eres de Sueca, sí, en el qual els habitants i les persones que viuen a Sueca comenten coses relacionades en Sueca. I això quin trellat té, veritat? Pues que ixes preguntes, ixes dubtes que tenen els habitants de Sueca, no tots, òbviament, sols alguns que dius, me caguen la mare, que guapa. Són molt peculiars i són molt graciosos, així és que no mos demorem més, anem a comentar els més graciosos que ha estat recopilant durant tots estos mesos i anem allà. Algú d'este grup ha publicat en el meu perfil del meu Facebook, cosa que jo no he fet res. De què estan parlant? No sé de què estan parlant. Ja sé per què feia temps que no pujava vídeo d'això. Cauia mal. Hola chicas, ¿qué os parece? El capazo para la merienda. ¿Os gusta? ¿Os gusta? Està afirmant que os gusta. ¡Os gusta! ¿Os gusta o te pego una puñal en el puit? Pero... What is happening? Bon dia, grup. Jair, de vesprà, vaig padre... Un pendiente, no sé exactament on em va coure. No sap exactament on es va coure. On van posar el metall perquè es coguera bé i feren el pendiente, no ho sap. Però vaig anar al Mercadona també per la placenta... Per la placenta? Per la placenta també anares? Que hi ha columpios que està enfront de Consumo i al Taekwondo, al Moquan, a per el meu fill. Si algú el troba, per favor, digueu-me, gràcies. Per favor, si algú troba el pendiente que no se sap on se va caure, que m'ho diga, perquè si no és mal assumpte. Per no perdre el costum. No eres de Sueca si no has tocat el timbre buscant la llum en una finca. Sí, home, sí, quan se'n vaig a la llum, tu ves al cantó d'enfront, toca el timbre a la finca, i si te contesten, l'únic que tens que dir és... Arriba Espanya! Bon dia, algú sap si hi ha circ o no hi ha circ? A la porta del col·le hi havia un home donant descomptes per al circ, gràcies. Jo personalment no me fiaria de ningú que donarà res a la porta dels col·les. No, el meu fill a aquest col·le no va. Algú sap algo d'unes sirenes que sonaven de la policia i els bombers? Però què van a saber? És que la gent és cotillíssima, És que la gent és molt cotilla. És que me caguen l'hòstia lo que n'hi acabo d'aguantar. Hola, numismàtics del grup. Tin, una altra pregunta per a vosaltres. Si se taladra una moneda, perd el seu valor del curs legal o de col·leccionisme? Gràcies. Però tu per què vols taladrar una moneda, per l'amor de Déu? Que les monedes de 5 duros ja s'han acabat, que ja no valen. Bona nit, algú més li parava la Fox mentre s'estaven fent The Walking Dead? Com no, una altra pregunta molt però que molt relacionada en Sueca, que perquè sí, en Sueca està la sede de la Fox, no sé si ho sabíeu, Me caguen la... Este grupo no cambia. Es que no cambia este grupo. Y me encanta que no cambie. Alguna que vulga decir, uy, per ahí a fer-mos algo. Com no, una altra pregunta molt relacionada a Sueca, que té molt d'interès i molta preocupació suecana. Algú que vulgui així a fer-se algo en esta persona, per favor, que li ho diga i que me toque. Ai, mira, està tocant-me, sí? No mos queda dignitat. No, s'ha acabat. O sigui que s'ha acabat. Algú sap a quina hora és la carrera de a Perú per fa... Hi haurà moltes carreres, però ella vol la de Perú. La de que és exactament en Perú. La de Sueca no, la de Perú. Volem la carrera de Perú. Ay, Dios del amor hermoso. ¿Teniu aigua? Claro que sí, mira. Yo he pasado el día en cerveza, cosas del fin de semana. Ay, qué gracia, perdón. Massa gràcia. A lo millor estem passant molt de gràcia, Hola a tots, una pregunteta. Algú sap d'algun gimnàs o algun lloc a Sueca on donen classes de ball? Gràcies. Pues la veritat és que jo no tinc ningú gimnàs ni res, però te puc ensenyar perfectament a ballar, perquè jo he sigut breakdancer professional, com molts sabreu. Així és que ahí va una demostració. Això se diu el molinillo, i és un dels meus moviments especials. Atentos, Oh! Estic massa major per aquestes putes merdes, No eres de Sueca si no te calfes el cap pensant com pot ser que les mandonguilles de Baecho tinguen només un pinyonet. Deurà de ser
que tindran un llogat o robot enxufant un ponyonet, ha canviat ara de pinyonet a ponyonet, a cada mandonguilla. Eixos de Mercadona com controlen. I què figures són? Ara un i només que un pinyonet. Este home està indignadíssim perquè vol més que més d'un pinyonet en les mandonguilles d'Abaecho. Des d'ací anem a obrir un change.org i anem a fer que n'és que més d'un pinyonet en les mandonguilles d'Abaecho. Clar que sí, clar que sí. I jo pregunte, polvo al guarda es plagio a guardapolvo? I jo pregunte, on collons està el trellat? A qui corresponga, per favor, a veure si algú li dona feina al moniato de tots els dies del Kia Blanc que es pensa que està en el París-Dakar perquè tots els dies la puta volteta a les tantes del matí fent la mà en el puto cotxe pegant voltetes per aparcar i ell de guai pistonejant com si no estava bé o fiqueu-li una cotxera al mig del terme. Està celebrant-se la pel·lícula de Fast and Furious en sueca. Vingau a veure-la. És temporada única. Després diuen que no hi ha festes a Sueca, que els concerts són al polígono, que s'envien tot al polígono perquè la gent de Sueca no s'emporta res. Pues què opineu que obrin la porta de ta casa i et caguen dins? Serà per descampar, serà per VC en el recinte, serà perquè són uns guarros? Pues pareix ser que a aquesta persona li han cagat lo que ve a ser dins de la portalada de sa casa. És que lo que no passa així, tio. I damunt ha fet la foto com si s'havia cagat en la paret, com si havia fet... Te deixa el regalet en la paret i tu ja t'apanyes. Bon dia, quadrilla, com està l'horatge? Pues a lo millor, si t'alces del puto llit i obris la persiana, a lo millor te dones compte de com està l'horatge, no? No és precís preguntar això també pel grup, no? O entres al puto AEMET, que està tots els dies a l'AEMET, Mira que estan tots els dies pegant la vara en el tiempo. Me caguen l'hòstia, ni passar-se a veure l'horatge, ni passar-se, Jo no sóc de Beniopà! És que me suga la güera ja, que com si eres de Rimpintimpim, no m'importa que no eres de Beniopà. Molt bé, me pareix molt bé que no eres de Beniopà, tio, és que... Beniopa. Una pregunta, jo no estic en el grup, esta persona s'ha perdut, no sap si està en el grup, si no està... Òbviament està publicant-ho en el grup, però ella no sap si està en el grup. No ho sap. Que algú li ho diga. Per la nota estan apagades i per el dia envases en el carrer Wenceslao Requeni. I s'ha quedat més ample que llarg. Per el dia envases, se regalen envases pel dia. El carrer Wenceslao Requeni, se regalen envases. El o la que ahir va agafar per equivocació el meu abric negre en el terrat, li agradaria que me'l tornara, gràcies. Així en Sueca hi ha una discoteca que es diu Lago i n'hi ha una sala dalt que es diu El Terrat. I esta persona estava referint-se que algú li va agarrar per equivocació la xaqueta, que en el terrat. Però el terrat és el local, ¿vale? I ara atenció al comentari més bo i més innocent d'esta història. Hi ha una persona que ha dit, que fort, i altra persona ha dit que això és d'algú de la teua finca. Això és d'algú de la teua finca que ha volgut agarrar-te la xaqueta com a venjança per ser tan mala veïna. Ai, senyor. Ai, que dolor de cap. Bé dia, ara mateix el meu home ha baixat el meu gos i ha vist un gos de la raça eixa de la pel·lícula de Lassie. Ara en aquests moments no sé quina és. Per així, per la via de l'estació, s'ha acostat el meu home, però ell s'ha assustat. I ha s'empat a córrer. Però qui s'ha assustat? El teu home? És a dir, el teu home ha vist el gos i ha s'empat a córrer? Estaria molt graciós això, no? Evidentment ha sigut el gos que ha s'empat a córrer. No sóc res. Però seria molt graciós que el seu home estiguera passejant el gos, de rebent se trobara el gos este de Lassie, de la raça de Lassie, i s'assustara i s'empat a córrer. En plan, ai! I s'empat a córrer. Sou tontíssim, tio. Ha anat al xino a tornar unes ulleres de Aces de llegir... Ui, m'ha fet mal, Ixa CH m'ha fet mal. Que fa 20 dies que compri i els dos parella s'han trencant. Oh. I en tota la parsimònia el xiquet diu que no me canvia el ticket i tot que dulla, que és raro perquè sempre es tira tots els tickets. Me sentint enganyar, estava així que vaig a fer un boicot als xinos dels collons. Esta persona està indignadíssima perquè s'ha comprat unes ulleres de xir dels xinos i ja li s'han trencat al cap dels 20 dies. I què més vols? Tu no vagis a l'òptica, No vagis a l'òptica, no siga cosa que... És que és normal que no t'hagin tornat els diners. Has 20 dies, però tu què més vols? Vols que també t'operen els ulls xinos? És que és per cagar-se, és per cagar-se. En fi, pelailles, fins així el vídeo, jo crec que ja m'he llegit prou comentaris, veritat. Estic cansat i tot, me fa mal el cap. I bé, si vos ha agradat el vídeo i ne voleu més, deixeu un bon like, que jo ho vega, que si no us ho dic, que es veu que vos costa apretar el botonet, És este botonet. Espero que us hagi agradat molt, que vos hagi fet gràcia, que això en realitat és lo que de veritat importa. I ens veiem al pròxim vídeo, que ja estic agarrant la marxeta, Ja estic agarrant... Ui, això ja va. Cuideu-se, pelailles. Ale!